Abraçada de Juan Carlos Monedero, un dels fundadors de Podem, amb la candidata de Granollers en Comú Podem, Patrícia Segura. Monedero ha estat aquest matí a la Porxada amb una àmplia representació dels dos partits de la coalició. I és que Granollers és una de les grans ciutats de la demarcació de Barcelona on Podem encapçala la llista per les municipals. Ho fa amb la candidata Patrícia Segura. Monedero ha lloat la implicació i el pas endavant de la candidata. La democràcia, en el fons, o és municipal o no lo és. I tot el que estem construint en el conjunt del Estat, si no, al final, encarna en llocs com Granollers, con todas las dificultades que eso significa, y que por eso una candidatura de una persona joven, preparada, con ganas, es como el corazón de lo que siempre hemos buscado, ¿no? La candidata ha obsequiat Monedero amb un llibre sobre la ciutat, i és que la visita també ha servit per això, per explicar les fortaleses i les oportunitats de la capital vallesana a un dels fundadors del Partit Morat, que governa amb el PSOE a la Moncloa. Volem solucionar els reptes del segle XXI, com precarització laboral, emergència climàtica, com altres aspectes, i nosaltres estem per fer polítiques valentes per ajudar el ciutadà a cada racó, a cada barri, i així d'alguna manera donar-li als treballadors, a la classe obrera, que nosaltres estem per encapçalar la lluita obrera i per defensar-la. A la tarda, Monedero ha seguit amb la seva ruta per l'àrea metropolitana amb un acte a Cerdanyola del Vallès.